La mínima olímpica dels 5.000 metres és de 13 minuts i 13 segons. Aquest és el temps que ha de superar Abdesamat Okelfen per obtenir un bitllet pels Jocs Olímpics de Tòquio d'aquest estiu, sempre que s'acabin celebrant. A hores d'ara, l'atleta està firmant uns registres de 13 minuts i 17 segons, a 4 de la meta olímpica. Bueno, yo creo que la mínima es alguna cosa molt gran, és difícil fer-la, però jo estic molt a prop, jo soy conscient de que entrar a uns Jocs Olímpics és una cosa molt gran, però és un objectiu bastant gran que fa anys no ho somiava, no? Però des de fa a prop de 2 anys, per a mi els Jocs Olímpics és una cosa que haig d'anar-hi, sigui com sigui. Així que espero estar-hi allà. El 2020 va ser bon l'àmbit esportiu per a Okelfen. A banda dels diversos campionats aconseguits, entre els quals hi ha el de campió d'Espanya sub-23 dels 1.500 metres, l'atleta va acabar l'any firmant per Nike. Sí, la veritat que és una cosa molt gran. Jo estava a casa com un dia normal entrenant i a l'acabar d'entrenar vaig tenir de part del meu mànager de que Nike vol comptar amb mi per la temporada 2021 i ja no com a patrocinador, sinó com a atleta del club. I va ser, hostis, una marca tan gran que pensa en mi, pues, això significa molt per mi. Okelfen espera aconseguir la mínima olímpica per anar a Tòquio al maig i finalitzar el campionat d'Espanya dels 5.000 metres entre els 3 primers, un certamen en què es va penjar la medalla d'or el 2020.